En primer lloc, jo crec que el més important és prendre consciència de la ciutat com a tal i del seu paper, diguéssim, a les xarxes, en el sistema internacional. Això no és fàcil, no ho podem donar per suposat. No? Hi ha un primer pas, que és el pas que la ciutat, els seus responsables, l'estructura política de la ciutat, però també doncs, diferents actors importants d'una ciutat, els tècnics a nivells diguéssim, de l'administració municipal han de tenir la capacitat, l'han de desenvolupar, de ser conscients de que els seus límits no són només a l'estat en el que estan situats o al territori més proper, sinó que no tenen límits. D'alguna manera, les ciutats estan avui en dia incertes en un sistema internacional de múltiples xarxes de tota mena, culturals, industrials, de coneixement, i això dona una capacitat a les ciutats d'establir contactes que salten molt més enllà de les fronteres dels seus estats i que poden aportar doncs, elements de valor a la pròpia ciutat per al seu desenvolupament. Tenir consciència d'això és el primer element. El segon element és després treure benefici per la ciutat d'allò que pot tenir més capacitat d'intercanviar en termes de coneixement, en termes de producció, en termes de valors que té la ciutat i, per tant, doncs, cal posar en valor aquests elements i buscar amb qui és important interrelacionar-se i qui és important d'atraure i donar a conèixer els temes que fa la ciutat. No? Això és un segon aspecte que cal desenvolupar estratègies, planificació estratègica, etc. I potser un tercer element que va més enllà d'aquest és una vegada es té consciència i una vegada es tenen estratègies, impulsar una dimensió política a les ciutats, participar en la política internacional, participar en la governança global. Ja s'està fent, en moltes ciutats que ho estan fent, però hi ha molt més que es pot fer, no? De participar en debats internacionals, col·laborar o tenir un pes en organismes internacionals que estan definint les grans polítiques del futur a nivell mundial, de regulacions, d'accions contra el canvi climàtic, per exemple, però també en temes com la immigració a nivell mundial i moltes altres temes on les ciutats han de poder, i ja ho estan començant a fer, dir la seva i tenir un pes directe més enllà dels estats, que no desapareixeran tampoc, però que tenen que tenir la seva veu pròpia en aquests debats polítics internacionals. Bé, aquesta jornada d'avui és precisament una col·laboració entre diverses xarxes, no? Una xarxa acadèmica que més representa l'IBEI, que tenim contactes i vincles amb investigadors de diferents països del món que treballen en aquests temes, una xarxa de ciutats, no? Que és d'alguna manera l'àrea metropolitana i que és una institució que impulsa doncs, la col·laboració i la coordinació entre les ciutats de l'entorn de l'àrea metropolitana de Barcelona i també una iniciativa que es diu ALES, que és una iniciativa que connecta ciutats d'Amèrica Llatina i que també promou aquesta consciència que parlava abans i promou la col·laboració i la implicació de les ciutats d'Amèrica Llatina en temes de governança global. No? En aquest sentit, jo crec que el primer valor d'aquestes jornades és de posar en connexió aquestes diferents dimensions i tenir més, aprofundir més en aquest coneixement, en aquesta autoreflexió del paper de les ciutats, de les possibilitats que tenen les ciutats cara al futur de participar doncs, amb els temes de política i de polítiques públiques globals, no? Jo diria, i això doncs, és un pes molt important. El segon element és també doncs, discutir més en detall estratègies concretes, formes de col·laboració entre algunes ciutats, i per això és molt important que han vingut representants de moltes ciutats de diferents continents, no? I en aquest sentit doncs, aquí també hi ha una posada en comú ja més tècnica potser de com es pot impulsar determinades estratègies o iniciatives, aprendre uns dels altres, pensar en activitats o projectes comuns, no? Tots aquests són elements que estan donant fruit a aquestes jornades, no? I les taules rodones que tenim.